And I hate to do this to you on your birthday. Happy birthday, by the way. No confían, no confían. No confían. Equipo F. Que vayan la expadilla. Home, no m'anelleu caint, tio. Well, no, yo de una vez caí. Sisplau, tio, sí, el modo. A ver, dona el puto asco, dona el puto asco de la vida. Joder, vale que miro poques directes, tio, però, joder. Erai, t'haurem d'estirar de les orelles fortament, tio. Fatal. Quants punts superútils tens? Christian Dior, I'm a pillow of the stores. Perdó. La zona carrileja, no us preocupeu de res. Mira, la mutico ahí. Vergués, tu no et moris, no donis kills. Vale. Easy carry. No et moris, no donis kills. Joder. Intentaré traigear... És que ja ha jugat molt, amb el Vergués hi ha confiança, ja. No paro... Ja és increpació full equip. Quan hi ha confiança en mi és increpacions a granel. Amb roixat. Pero ya sabes que soy un puto tryhard. Juega bonito, Ets el puto amo, Vergués, en veritat. Juega bonito, Et soltes, quan ningú s'espera, et soltes un comentari de la màniga, tio, que val molt més que una pentakill, però molt més. Però una penta l'anelles al canal, no entenc. No, una penta no és res comparat amb els comentaris del Vergués de tant en tant. De no sé què, de l'escopinada, que si no sé què... Que vaig entrar sense la Uau, medicació. mare de Déu. Anava Sense tot la posseït. medicació. Anava tot posseïdo, no sé què em va passar. La Vale, Enric, després de dinar he quedat amb la Ro. Molaria quedar rotllo abans de dinar rotllo a les 12, a mi m'aniria perfect, tio. Vaya un amigo. Em destrueixo, allà. Boom. Boom. Em porto la 13 per la destrucció. Mira que esta wave no penso perdre ni un puto minion. Així m'agrada, Vergués. Aquest és el puto... És la manera, l'única manera. SS, aquí. madre! Uala, però quin fit! Però si et guanyarà amb farm arribant tardíssim a la línia. Mira com li he donat amor. I carinyo. Uau, com me'ls conec. Estan patint ja les conseqüències. Ho estàs veient, Vergués? El mal que els he fet jo sol. Sempre agressiu. Mare de Déu, sant. bueno, És que me'ls conec. La Leona es puja a la Q. A.K.A. puc abusar. Al nivell 1 puc abusar big time. Coreu-vos, putilles, que estic farmejant or. Ja porto 90. Veus quin abús? Has de frisejar la línia, tio, i els abusem així, tio. La Leona és bullshit. Fins que tingui la Q, que és a nivell 2, llavors... Llavors ja no és bullshit. Ah, minion. Oh! No m'hagués hagut de gastar la cura, tio. Bé. Vale, Enric, aviam què on d'aquella hora, tio. Vaig, No fallo minion, sóc un robot. No sé si yo. Hòstia, hi ha un guard. Passo, Ah, Sí, ok. Joder, tio, que va. Va, hem de sortir de la torre perquè els hi podem trencar la boquita. Com? Ay. Hola! Un combazo, tío. Joder. Ah, no tengo mana. No. No tenía mana. Mala meva, tío, mala meva. Tio, la pica és Vaya finíssima. combo nivell 3, ¿no? Ya. Sí, no había visto encara cap set, tío, en el preciso. tinc tota la jove tècnica, tio. Amb la zona he viciat més que amb ningú en champ. Joder. Carnoti. Ai. Ai, hola. Vergués, et dono velocitat, tio. Fugim d'aquí. Tranqui. Fugim. La mateo. quasi. Hòstia. Onda. Me'ls funo, mira. Ja està. Ho he dit o no? Ho he dit o no? Juga bonito. Cago en la puta verge de Cris, és que els mataré tots. No saben la que se'ls hi ve per sobre, mare de Déu santíssima.
Mare de Déu, que bonic, joder. Quin bullat he Feia un minion, no? rebentat Feia un aquí. minion. Oh. Hòstia puta, quina meravella. Nego. In his eyes, I see the pain in them. Boy, I don't play, I go to war by my gang members. I was in the trenches line with them grave diggers. Chopper shot with she gon' fall, almost the rain hit him. El Polo G és el més G. Que bé, que content estic amb el vot aquest. Vergués, anem a apretar-los l'ojete, tio, anem a fer els encongils l'ojete, tio, però ja mateix. Tu ja saps que amb la Vayne, aunque comenci xusca, al final volo, Mira, mira, mira. Bullying, bullying, no puixegis, no puixegis. Vale, vale. Ok. Em va dir que era un sammat i just sona Quaddy Joya, tio, quina meravella. No puc demanar res més a l'univers. En busca del feix i veure com creix, vull els diners a la pocket. No sóc abocat, però vaig de com un ro... No puixegis, Vergués! No puixegis. Està Faig el last hit. mort. El last hit l'he de fer. Està mortíssim. El last hit sí, però res més. Ah, anem. Fem Drake? Fem Drake o...? No, no. Oh, era una trampa. Hòstia, el minion, tio. Let's go, Metxo, let's go! Onda, Noti la qualitat de la Vall d'Aran, Metxo. Que... Vergués, no! Vergués, mata'l! A la cara. Bum! Que et folli... Ai, no, perdó, hi eres tu. No, Em pensava que era un Caín enemic venint a buscar la meva kill. És que odio molt el Caín, ho sento, tio. Veig un Caín i penso, perjudica'l. Ho sento. És una experiència molt traumàtica. Hòstia, tio, que ha sigut molt exagerat, tio, què és, Perquè aquests dies el Caín... Bueno, el KS, tu venies allà a fer el last hit, no ens enganyem. Jo estava fent una play que se te'n va la olla, que he xantat a la puta aquella, però que s'ha anat, però que bueno, que és que el Pussy li gotejava per totes bandes. No, sí. Òbviament la kill, no era una kill que jo me l'hagués treballat, la veritat, però... Era la típica kill de Caín, de mira, hola. Sí. A mi Hola. entro per la paret, a Que tres espera fa el quilòmetres. one shot, saps? Hòstia, no, nivell 6. Aquest set, tio, sap jugar, Buah, aquesta gent estan vivint la pesadilla. Sí o no, Vergués? Tio. Totalment. La Leon a nivell 4, buah, és que quin bullying. Mira. Els deixo, però... Abans m'he trobat amb una Leona mid i després un Nautilus mid i ha sigut molt divertida la línia. És que quines Però tortes, increïble, quines tortes. Quines tortes. Iònicament parlant, espero. I tant. Mira, és que no fallo minion, mare Ah, meva. el Nautilus, tio. El Vergués que està de locos. 51 de fa. 50 de far. Dichoya. Dichoya. No! M'olorava, tio. Fora d'aquí. Ens escapem. No, m'han pillat, m'han sucat. Ah, me mato el set. Que vinguin a sota torre ara mateix. El Fills Licin de aquest... puta. Ja em tenen por, eh? Vols venir, Licin? Ha tirat la ulti, no? Entenc. Sí. Ignite, ulti Ignite. I ja cargues. Joder, aquest pavo, tio. Va super tryhard. Ah, per tryhard ja veuràs quan arribem a nivell, Ah, té puta casa. Bona. Aquí no sé què està jugant, tio. SS bot? No, però allí trolejat, jo no m'hauria quedat a línia i pues m'he quedat. Però aquest tio, o sigui, almenys el set sembla molt bo, tio. La Liona no sé on està. No sé per on Mira, para. Joder, tu, què passa aquí? No, els ponem. Hòstia, Els ponem. Oh, que bona teta ahí contra la pared. Pinchito. Oh, quin flash! Pinchito. I el Blue... Quiere. Easy. El Blue que... Anem, teu amic. Creo que Vaig tot tryhard ja. Sí, De però... la boia. Velocitat de moviment màxima activada. Ah, he trolejat. Papito, he trolejat. Vergués, no m'il·lusionis, eh?
Que ara, o sigui, quan agafem... El següent que vingui cap aquí, mare de Déu, la que li cago. I això que acabes de fer sota torre, Vergués, no està permès. Estem parlant ja... La pirueta. Legalitats, tu. Estic molt impertinent, avui, tio, ho sento. Jo estic molt impertinent. Està amb hype. S'hauria de categoritzar, jo crec, impertinent com a paraula hipster. És una manera molt educada de dir alguna molt vulgar. Impertinent. És una mica impertinent aquest noi, estàs dient que és un gilipó. En veritat, saps? Sí, bàsicament. Hòstia, avui encara no he utilitzat la paraula swerving. Estic una mica preocupat. Sí, anem a fer... No hi ha fet. Anem a fer un swerving. No. Fem un swerving a la nostra línia. Fem una trap. Em quedo aquí, mira, em quedo aquí el bush. I els hi entro amb un ulti de l'Averno. La trampa. A la que apareixi l'escena per aquí, li foto un ulti. Tu farmeja, chill. Mira, que ve la Leona. Que venen. Focus Sena, eh? Estic pujant. Bum! Oh! Oh, Bueno, flash de Sena, és que em tenen una por. Vamos. No em puc moure, tio. Mira quines tortes. Buah, és que és meravellós. Estic anant, Estem anant pel morde. ulti ara ja. Olvida, tu. Vale. We Gucci. No, we're not Gucci. Hostia. Ay, coño, la puta madre, no se muere, tío. Eres flash auto. Voy. Joder, tío. Ya, contra ese... Ojo, madero. És que aquest pavo, tio... No, soc un noob. Oh! Joder, tio. Vargués. Marcho, La reca, Em sento l'Ibai quan faig aquestes coses. Ok. Que repeteix com una ràdio. Abans tu també has fet una, Vargués. A les partides que hem fet abans has dit com 10 cops lo mateix. Straight away. Les boguejades del TT Vargués. Volia pillar una placa, però Buah. és que... Onda que no. Per què no? Aco, tom. Go, el tenim. Ah, que sí? Els tenim de una, no? I Wayne, no? Arribo per robar-ho tot. No, em mata! Arribo per robar-ho tot. Uah, foto unes tonyes la torre ara Jo he mateix. intentat anar a fer un petit KS, Barbata, això no m'ha agradat gens, Hòstia. Morir aquí era perfect KDA. Sense mi no feu res. No, és broma. Olin. Tío, necesito sangre. No, t'has fet... Dragon. Ni de conya, si només estic jo amb la 20, tio. Que li hizo un nen. Jo estic venint, que no veus que ara mateix soc nostre senyor? Ja està, m'ho tanqueu jo. Jo tinc TP, si no sé idea. No tinc R, ni tinc... No, tinc Smite, però ja. No, tio, comencem, No, però... Esa és... Què ha sigut aquest fet? O sigui, és molt bo, tio, t'ho he dit, tio. Està loco. Està flying, però... Joder. I'm on a new level. Mateu-me. Adéu. Jo no puc fer res allí. Ah, ja està, Ajudeu-me! Buah, el fet està flying. Va, flying que flipa. Quin fàstic, Per tio. no fer... Però de nivell 4, tio, que està així. Això ha passat per no fer swerving, tal qual. Ho has descrit de una, Vergués. Amb una paraula. Soc Però nivell 3. serving, i claro. Es diu lack of swerve. When you lack the swerve, you don't deserve. Ma, boy. Joder, el morde también. Madre. Ja està, Vergués, hem de fer carrito molt heavy. En plan, hem de poder matar aquest fet. Sí. No tinc exhaust, o sigui que m'hauria de fer un relay, crec. No tinc exhaust, o sigui que m'hauria de fer un relay. Però ja saps que amb la main... Vol venir? Vale. Perseguim. Mira quines tortes, que bonic, joder. Està mort. Tinc velocitat. Amb velocitat. A tomar pel cul, imbècil. Speedy-fen. Vale, sí, nen. Soc Ja, un room, sí. paralitzat. Vaig. Em dones? Oh, joder, Lee Sin, La tio. mates? No.
Yo volia fer el baiteo, però és que a més la falla, tio. El pena aquest, tio. Bargués. Sí, és ben... Bargués. Ha fallat l'Speedy Fen, tio. Bueno, ha sigut un swerve, un intent de swerve, o sigui, super legítim. I el set. Oh, lolo, que hi ha el set. Jo GL, jo me'n vaig d'aquí però real quick. Jo me'n vaig He d'aquí. intentat anar a rematar no sé qui s'havia quedat a un de vida i m'he encontrat el set de cara. Ara, L'Isin no està aquí. Déu-me vaquea Sí, i sí, fem sí. swerving. Vaig. Vinga, I que let's fem get el it. defensor. És l'estratègia, Hòstia. és l'estratègia. Vull dir, mai Low falla end el swerving. stuff, no sé què... Really? Si no, Timo Su coreographs. Nah, està... Tal Ara l'Isin qual. estarà aquí, tio. Tal qual. Està És guai, que sí, el set aquest em mata sense voler, estic al nivell 7. No, sí, sí. Fa uns moments. Joder, mira el tio. No, no, aquest... Buah, puto set. És que vindrà per aquí i em farà un... Ah, tío, y la tonta que esta, tío, la escena es una matada y ya pilla 3 kills que no saben ni ro. Wow, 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 con bola. Wow, wow, wow. Ara vinga, bote i els ensenyem, eh? Hòstia, hòstia, hòstia. Vaig. Nah, és que el Z aquest et pilla aquí. Venim, swerving. Swerving. Mira-lo. Bé, Bargués, aquesta és la puta actitud, joder. S'ha cagat, eh? Ah, bro, ja està. Avisa el swerving. Nice stun, Mechu. Nice stun, tio. Nice Máximo stun. rango, bro. El blue era meu, puto Bargués, tio, és que estàs fumadíssim. Nice stun, Dube. Nice stun. Te juro que gastaré mana para amortizarlo. Imagina'm a mi en blue, tio. Imagina'm. Anem. Aquí, eh? Let's get it. Tranqui que l'acabarà estant De Ramadeu. Anem bona. Joder, que bo. Papi. Chill, es mor. Mare de Déu, quina qualitat! Estic molt on fire, no sé per què. Report. Jo ja m'ho veia venir avui, saps? Home, sisplau, tio. Mateu avui, fatal, tio. Avui un 0. Fonem-li. Vull Per pegar. futbol, gust. Soc un real, tio. Swerving. Swerving. Fem un bon swerving? Let's get it. Jo estic ready pel swerve. No, swerving. Qui entra, qui... No! Vale, deixeu-me. Estic baixant, però... Home, no. Lampucho, corre, Tete. Merda. Ah, no, eh? Sí. El fiquem fino. Pilla-la, bona. El swerving. Mira, és que no falla mai el swerving. Bé, joder, bé. Hòstia. Fora. No, fora no, escalantem. Gana el azul. Mira qui calenta aquí. Ui, Close. què dic. Vale, me piro. Abans li he fet, eh? Ja, me piro. Tio. Queda't, Caín, que li fem la guarra. No estava, que jo vaig directe al Drake, tio. No, és el poder del swerving, tio. El teu me va salvar la torre de mit. Res. És la seva missió. Vine cap aquí, Licin, que et faré un massatge. T'han fet aquí, Faré un massatge. Què fas, imbècil? Les gilipoas. Què acaba de fer? No sé, pero por algún motivo no he llegado a... No he arribat a rango Bro, de... és que de sempre picar, faig tio. clips per lo dolent que sóc, saps? Hòstia. Mai per lo bo, tio. Let's go, tio. Ben fet, teu. Uf, de la que m'he salvat, eh? Mare de Déu santíssima, tio, què m'acaben de fer? No, ulti, tu. Ho heu vist o no? No. Jo només t'he vist com et movies al minimap. Que t'han fet l'insect o alguna cosa així. Hòstia. On collons estava? Joder, macho, ara està aquí, tio. Jo rient-me del Licin i em xuta els morros d'un set, saps? Ja. No m'ho esperava, em xuta de cop, en plan, on estic anant i de cop... És super de Kane, no sé què. Jo estic venint, eh? Vaig a base i tiro TP, Vale. Sí, d'això. Te pega. Pero el Lissin está de esto. No. Swerving. Oh. Voy swerving, estoy girando. Tipi, ojo. Soy yo, que soy yo. Ostres. Ah, vale. Soy yo. Bones calls, tio, bones calls. Escolta. Hòstia, tu. On te... Copa el swerving, eh? Ells també Vale, no hi és saben que el el swerving Lee.
Pelea, pelea. Ara, sisplau. Ahora sí Nice. que tal. Tírate a la R al morde, tú. La broma. No tinc manada, tio. Me jodas, tío. Al swerving, al swerving. Swerving. Al prender no l'he gastat. Ah, Z, uno de vida. Oh, gracias. Dime que no me muero. No. Oh, quin sonido. Oh, gracias. Vamos, ¡Oh, chica, swerving, loco! Let's go. ¡Vamos, swerving, pavo! Vamos. Madre, ese no se mueve. Vamos, swerving, que flipas, No, si és que és la clau, el puto swerve. Hem de seguir fent swerving, no hi ha més. El blue aquest surt aquí, crec que necessita swerve. Aneu. ¡Hala, tío! Pero que yo y el Caín éramos inmortales allá, ¿hola? Swerve. És que és el poder. Tanque SS-11. I tu reses, saps? Al swerve, al Déu swerve, i mira. True, full swerve. Però és que just quan estava tirant la R al morde l'he tirat la meva i se l'he tallat i l'ha perdut. És una mica estrany. Que se full joda. Oh. Eh. No! Tia, tu, espera, aquí. Ja comença, tia. Fill de la grandíssima puta, és que no ha de fer res per matar-me. És que Sí. ells també resen, No ha d'utilitzar l'esquill en cap moment de la seva merda de live. Estic venint, Se Ai, flipa. m'ha pillat. Fes-li algo, tio. Venga, huye. Ah, la he liat yo. Bueno, igual no podía salvar a Teuma, pero podría haber Yo. intentado matarle y al final le he gastado todo para escaparme. XD. Li ballo. Super. Li ballo. Pugen el morde. Volia tio, agafar, A la millor està amb el set, Va, que els tenim. Ens hem de fer el lío aquí a l'arbusto. Sí, però... No, però res. Swerve i pa'lante. Swerving, I'm coming. Mira el swerving. Mira el swerving, papi. El set està Va, al set tira. arriba en esta, està arriba en el set. Hòstia, tu. Mira el pillo, swerving. Tú, chica, swerving. Moneda. Buah, Winsec el puto Z aquest patètic. Bona, tete. Swerve. Els teniu. Mira el Caín. Està UP. Tío, qué cerdo. Clau. Next Teniu. Chen. ¡Oh! ¡Oh! Zona. Bau! I'm alive. Oh. A ver, solo tiene ataques básicos. Vale, gracias. Boom! Swerving. En tota la seva mouth. This is the definition of swerve, no sé my qui boy. Crec que ha sigut el que... No, la R del tema que li ha donat al set. Sí. Mare de Déu al Z. Mare de Déu al Z. Increïble. Swerving, tío, chica, swerving. Increïble. Giga swerve, my boy. You got the move. Now you can learn it and do it yourself. Increïble. Estic anant amb No, el tío, que no puc amb el teu, tío. Avui estic molt inspirat, tio. Ja he entrat a Casagamos i ja m'he vist, Caes en 3, 2, 1... Uah, la que li ha caigut. Mare de Déu. Disculpe. Això es diu, ja, bueno, ja no és ni swerve. Crec que està fent swerve, el set. Em vol fer swerve, just al cul. Vinc, Vergés. Loco, tú. Just al cul. És que me vale una cosa que és censurada, saps, a Twitch? No m'han vist a Ah, mi. fer swerve, just. No! Mira la ràbia que em té acumulada. Anem, tete, li trobem. No, buah, ja no podemos. No. ¡Ah! ¡Corre! Corre. Loco, swerve. Jo estic anant, T'escapes? La pista... Ratapana, que no s'escapa, vol fer swerve, vol seguir, vol jugar. Va, ho sento, Es que no Estamos swerving, Estamos full swerving. Està papi aquí. No Aquest tinc trec és res, meu. ¿vale?
Suda. No ho veig. Sí, papi, Pero ¿qué hazme pasa, mi suerte. gente? Vengan acá, maricones. Amadeu està Pega, rip. pega, bola, pega. Suka, ¿Pero qué pasa? Swerving, chavales. Hostia. yepa. Suel. Venga, swerving, chavales. Easy swerving, tío. Buah, volada. Ah, que hem matat alguna amb energia i pensava que Sí, havíem pero matat swerving, loco, swerving. Buena. Madre de amor hermoso. Vas a mal swipe, pero no fas al swipe. Ai! Oh, tío, I clavo l'skirt! ¿Dónde se Pero yo soy, sentaron? chavales, que fèiem swerving que flipes. Venga, Hem fet el swerving, tio. L'hem fet. We motherfucking made it, ma boy. Tio, el Jo estava aquí objectiu preparat del per game és swerving matar el que- Feria. T'ha agradat quan he arribat, Amadeu, que ha sigut en plan, hola, Sí. la puta Inquisició. Toca el swipe. We are the boys. We are the boys, chicas, swerving, tío. Easy swerving. I swear. Dona'm suerte. Tengo un... Venga, a por la malla de espinas. Que el Aquest, Z. suerte. Tots malla d'espines, tio. Ha sonat el... Anem a matar minions, anem a matar lo que vingui, lo que vingui. No li tiro l'stun. Tu, Zed, per allà. Mira. Suerte per Zed. Necessito fer molt més swerve per tenir més or. Vine, Zed. Bum. A la teva boca, fresca. Vine cap aquí, Zed. Vine cap aquí, que et vinc a caçar. Abans m'has matat. No. L'anem a matar. Dona'm suerte. Et dono swerve. Gilipolles. Ah, no, és el Lee Sin, loco, però què m'he fumat? Més suerte. El Zed està aquí. Jo també em pensava que era el Zed, tio, és que les A mi m'ha passat abans. Veig una necessitat de swerve. Anem, suerte. Buah, és que quina speed, quina velocity és aquesta, tio. Què és aquesta merda? Jo ho he speed, La dona. glòria justiciera de davant. Mira, li he fet suerte per la cara. Clar, vaig amb l'estaff Tio, aquest de swerve, Flowing Water, que és una puta meravella. Suerte per la torre. Vinga. Ara swerve. Straight. Hem matat, let's go. No! Què ha sigut això? Què fa aquest tryhard, tio? Hòstia, tu. On ha matat el Zed? La que m'ha fet la torre, yo m'estava me he tirado preparant. al cuello por él y nada, he fallado. Hola, Feia la rato que me l'estava Però preparant. aquest paio d'on ve? Hola. Què fa aquest paio, tio? Es fot bàsic i ja està. Aviam, hem violat els principis del swerve i Sí, ràpidament totalment. punish. Vull dir, a la que deixem de Sí, passar el del... tingueu molt clar que anem 27-32, o sigui, si guanyem és exclusivament pel swerve. Llavors, molt important tenir-lo en compte, en tot moment. Què passa, gitano? Hem de fer un gigaswerp d'aquells que hem fet abans. Ara estan fent un Baron Swerve. No, Type-Out. I'm dead swear. Cobo, t'estic venint. Cobo, t'estic venint. Tinc botes de mobilitat, o sigui que vinc molt ràpid. Bueno, el set entrava a mi menys 2 de daño, però... Estic venint. Però no tinc res, saps? Han robat el teu. Vaig a Guasua, que està aquí. Te matem, Home, Déu, Fàcil. La gente, pero verá, ¿esta gente qué? A ver. Luego suena Do the Swell. Nada, arribo, chavales. No. No arribo, no hi pego al Nacho, no hi pego. Vale. Tiana, que buena. Anem. Va, Que caim. bo, el Deixa Nashor putir, s'està recuperant de vida. Tía, pero la escena pega como su puta madre por algún motivo, no entiendo por qué. Vamos. Sembla que el Yerai es decideix. Ha entrat, ha entrat. Porta el campió més fastigós de l'escletxa. Mare de Déu. Mare de Déu. I ara es fa el 1v3 perquè pot i perquè vol. Mare de Déu. Tírate, swerp, El swerp. puto Zed. Efectivament, és el campió més escarós de l'escletxa de l'invocador. Easy swerve. Travessa parets. De l'escletxa. De la fletxa, tu. De l'escletxa de l'invocador. Que puc tenir l'Arden. Buah, ara mateix sóc zona discoteca, però mode dels nous ítems. És molt perillós, això. Ah, Joder, tío, es que bueno, el Caim va super rulay desacatado, tío, ahora mateix. O sigui. Sí. Dando vueltas. Mira el pobre, tio. ¡No! Aquest també és increïble, tio. Hòstia, no! Vinc caint. Ah, sí, se los hace a todos. Ya tenéis el Ronald Me'n Trump, pero con vaig. Ronald Pero, tío, com ralentitza la basura de l'escena així, tío?
Ya, pues no sé por qué, si no lleva, no porte mejor a glaciar, Quin ulti! Increïble ulti, tu. Ah, estem tirant una ulti guapa, Increïble, tio. Increïble que acabo de fer. Increïble. Hòstia. El ratafona ja Creo va que es Déu, perquè ja és Déu ara, tio. Pero si se cura full vida el Amadeu. No tenim ultis, tio. Yo venga, Yo, ulti. ese soy yo. Yo. Yo tengo R, Què els estem fent? Què els estem El Icardi fent? està sleeping. Està molt fort. Atento, Bé, Caín, fes de Caín. Ven, entra. ¿Qué quieres? Ok. Mare Bona meva. sort. Fet. Ya, bueno, si los matáis a todos os urce. Oh, que era rabia, tío. Oh, m'ha matat aquest imbècil. Boa. Ah, Pasó. Vaya, Amadeu. em dona. Corre. Ah, que eren menys. Corre, tio. Forest, Com corre. està irrelevant, tio? Hola, fuck, no l'he vist aquest pavo, tio. Molt bé. És que té hacks, tio. Pues no, es que tenía la merda de la escena, tío. Si no, es que el W y Flash y me anava igual. No? Nah, és que em fona aquest cabron. Ah, tio, fer Drake. De la part. Però és que el Zed porta 19 kills, tio. Sí. Qui? El Zed, no? Oi. I Mare meva. R i bàsic, t'ha fotut. És que ni l'escut. Un fulano, M'ha fet tío. swerve. Es que es un puto fulano, tío. Ah, no Porta te el la swerve, tío. Vas Porta el full puto Drake, swerve, jo. també. Jo vaig full Drake. No arribo, no. Full swerve. Va, swerve. Swerve. No arribo. Ah, tío, broma. Todo Zed amb el swerve sí. de merda, tío. Què fot, tio? Vale. Jo me'n vaig. Tranqui. Oh, no. No me'n Estic vaig. anant, Està en swerve. Vaya, ui. Mare meva. Veig swerve que flipes, també. Bueno, dale. I mastazo, li han fotut a la zona. En tot el cap. En sèrio, un altre cop l'ulti del puto Morde, tio? El puto Quin Zed, fàstic de paio, tio. Te la fot a tu, no? Sempre. Ja ves. Segon cop, ja. És molt potents, realment. Que veig swerve, loco! Ah, Zed està a d'on, Ui. Compte, Bane. Fora. Fora. Ha fet Swearing. Toma. Let's go! El poder de les botes de mobilitat. No, sí, Va, a mi el Zed ja em fa més de daño, La parra. Bueno, a mi no em fa mal ningú, ja. Jo puc aguantar mitja hora, tio, si vull. Ja, jo també. Mentre que entro amb la última, em vaig amb la E i em curo, tio. Ell pot estar 20 segons ahí en pelea, que Sí. maravilloso. Meravellós. Amb el QSS em trec l'ulti del Morde, Amadeu? Sí. En teoria sí. Sí. Pues Crec que no hauria sé si d'anar... fer-me'l. El Mateu hauria d'anar també amb el Micael. No sé si fer-me'l. Vale, de una. Com? Sí, et compres el Micael o el Mercurial, et pots treure No, l'ulti vaig a del fer Morde. anticures. Fuck. Et treus l'ulti del Morde directament. Actives i t'ho treus. No ho sé, tio, si m'interessa realment. És que no ho sé, O si tio. no, algun stun. És que realment és bastant worth que em tiri l'ulti a mi, saps? Vull dir, no surt mai bé aquestes coses. Tirar ultis a supports és una mala idea. Si tu no tenen cada ulti, no. En plan, pots fer engage, saps? A part de jo. Claro, va molt bé la teva. Tu, s'ha quedat de vida, el miserable. Mira, veus? Ara ja no me la fa a mi, estan fora, tio. Joder, una patata. Bona, fes-li swerve, Està. Tu, estic sol o què? Fuck off, estic sol. Com No ho puc swerve, anar tio. de guarda, tio? I el Zed? Com que no s'ha mort el Zed? Àngel de la No, guarda. tio, Mare de estava Déu sol, santíssima, fuck tio. off, Però swerve, tio. Ah, tio. No em puc anar. Tu tens que me la caïn, la merda. Sí, tio, intenta fer un passing, saps? Vaqueja, que si no, jo per limpiar wave soc... Estem fora. 100% fora.
Però què és aquella que va com amb un cercle? Havíem de fer 5 contra 5 ara, tio. Jo. Puto Kai. Bueno, que me mata y no me ha dado nada, Quina No me ha dado locura de res, tío. personatge. Ja, la la marca, R, tio. Me ha dado Lamentable. la R y la E, crec. Com pot ser això, tio? Com pot ser això? Perquè El la... Caín és absurd. No, no, és que és el champ, vull dir, és patètic, eh? El Caín està mamadíssim No, ara, però tio. Barón de una, tio. Toma que sóc bo, tio. Cuando A la veure, haces mal- tots hem vist el que ha passat, eh? Y cuando la haces mal es tu culpa, cuando la haces bien Tots ho es hem tu campeón, vist, ¿no? saps? Clar, no pot ser això, que fas bé un cop, tio, i ja se't sant. Vale que sí, però que... Mare de Déu, és una puta locura, tio. És que te'n va la olla. Cocaïn, tio. No, sí, Vull dir que... Jo aquí no Però sé. igual, està clar, Si no que t'expliqui el Marco, saps? Com va el Caín. Sembla que tingui 3 Tònies sense tenir els Tònies, saps? Bueno, és una locura. És en plan, bueno, ara me'n vaig un rato. Ja. I no tinc Ángel de la Guarda, que si no ja... Llavors tots t'estan espamejant l'ulti al cap i entres a dins d'un champ, tots perden l'ulti. No m'ha passat vegades, això. Arribo en la meva motico. ¿Me van a venir o qué? Que vinguin. Hòstia, tu, A el ver, Drake. explícame. Ens aniria molt bé aquest Drake, eh? Anem, Sí, anem, perquè tenim la soul ja. Voy, yo voy para abajo. Voy, sí. I aquesta soul amb el Caín serà... freeway. La soul aquesta que et dona. Està per aquí el... Et dona velocitat de moviment, però seré un altre Drake més de lo de la R, saps? Vale, és el Drake, o sigui, és el Dragon Chetao, no? Ja. Vinga. No tinc ping. 3 red trinket, let's go. Està aquí, està aquí, està aquí, està aquí. Ve pel meu cul. El pillo. Buah. Bueno, se ha ido uno de vida, Boom! Ha mort, Ha ido a l'inframundo. Me fa així el... Res. El meu atac perseguidor, eh? No falla. Joder. Hem de un Let's Drake. go! Let's go. Ok. Hòstia, tu. Està mal, eh? No, me mata. No, ¿cómo me ha matado, tío? No. Oh my god. L'he volgut seguir fins a sa puta casa, tio. Cura amb suert. Swerve, tio, full swerve. Ai, ai, cura, cura. Swerve. Les cures de la zona... mare de Déu. Cura amb papi. Sí, a mí yo aguanto que flipas, tío, full swerve. Me Cura. Amadeus, papi. set tanque, me cago en mis putos muertos. Full swerve, tío, full... No, no, anem ja. Ai, quina partidaca. Cura'm, cura'm. Hòstia, tu. Aquest paio... Bueno, creo que la Vayne... Ya. La veia ja està. La veia Em ja fa- em fa un suert i pa casa. Fora, fora d'aquí. That was close. Quina velocitat dona de moviment, ho estàs veient? Vámonos. Amb l'estaf aquest patètic, tio. I cada quan tens l'ulti ara, tu, Temo? Cada 56 segons. Bueno. Jo cada 30. Jo de cada 41, Que la vaig. estem full flexing. 29. A més, 29 correm de segons, tu. puta mare, saps? Vaig full build, jo, ja. M'hauria de canviar les botes, però és quashit. Però és suert. Swerve, swerve. Ah, tiene Vale. guardejat. ¿Me va a caer una ulti de Leona o qué? Let's go. Ra. Hola, Sena. Epa! M'ha fet ulti el morde. Vaig. No, m'ha matat a mi. No em mata, no em mata. No? Va estar aquí a sobre. El Zed no TR, Zed no TR. Anem ja a finixar. Sí, yo, Ok. guau, me he tirado al cuello de la Sena por culo, tío. Le he ido con todo. Que pringat, és pensar que em matava full life, també. Y no es Hombre, la ulti, está la R. Gràcies pel grassonet. De res. Mira la velocitat, és que mare de Déu. El Zed también es más malo. Oh, la Let's vaina go, ya, ojo la fuente. Madre. Ay, let's go. Un altre cop? Com pot ser això, tio? Ay. Ah, Mira el C, mira el C. Loco, full swerve. Mira el C. no tiren close. Aquí jo, tryhards o res, juga bonito, juga bonito. Mira. One shot. No lo mata. Juga bonito.
Ojo. Està aquí el Zed. No és Zed. Uy, te vas a mí. Qué bueno. Que cabron, tio, només em volen matar a mi, tio. Bueno, GG, GG. Sí, tio. Juega bonito sempre, morint però matant. Venga, 50 de oro. Bueno, Caín... Vale, jo si voleu faig un altre per morir. Jo l'última també. Yo... Hostia, tú, el LOL está aquí que me ha petado, ¿o qué?